La veu, els agents de la Guàrdia Urbana de Lleida han atès dos gossos que es trobaven tancats en un balcó i en una terrassa interior d'un pis del carrer Templers, al barri de l'Escorxador. La protectora Lídia Argilés ha denunciat a través de les xarxes socials que els gossos han estat tancats des de les 12 del migdia fins a 4:45 de la tarda, 4 hores i mitja sota el sol i sense poder beure aigua. Els agents de la Guàrdia Urbana han accedit al pis superior i han donat aigua als animals per evitar que els hi donés un cop de calor. Poc després s'ha localitzat a les propietàries dels gossos dues noies que han dit que els animals només portaven mitja hora tancats, versió que es contradiu amb la de la protectora i amb els veïns que han estat testimonis dels fets. La protectora d'animals Lídia Argilés reclama que la justícia els hi prengui els gossos a aquestes dones i se les denunciï per maltractament animal.